¿Qué tal Molvoranit? Ven mi a este casal que obrí de nuevo, este segundo un programa, eh, tenéis muchas ganas de tornar y hubiera me anunciado la, el, el pasado de que tenían y teníamos a Nave a la pregonera de este año de las fallas de Gandía del 2023. Y ve muy bien acompañada a un del Puntals de la Comisión de la Falla de San José Rabal, como es el secretario, si no me equivoque, es Bruno Serralta y ella es Carmen Berzosa, la conocen todos vos, periodista reputada. ací a la ciutat de Gandia. Carmen, molt bona nit i enhorabona. Moltes gràcies i bona nit a tots. Bueno, Bruno, benvingut. Gràcies Moltes gràcies a vosaltres i molt bona nit. Bona nit als dos. Dos eh, convidats de luxe. Carmen, parlem amb tu primer. Enhorabona per aquest càrrec que t'han han anomenat pregonera. Un carrer molt important, amb molta responsabilitat, però jo crec que amb molt d'orgull. Conta'ns un poc l'experiència i, sobretot, com me'l vas enterrar de l'aquest moment. bueno, tu saps molt bé el que suposa ser pregoner, sí. però ho va ser l'any passat. Així és que... El llistó està ben alt. I com em vaig assabentar? Pues, eh, va vindre un dia a Telmo, diu, vull parlar en tu? I dic, doncs, pues, dius-me... Diu, no, estaves que... treballant... Sí, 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 estava uh -huh. treballant. I em pensava, mira, estava treballant, i a més em pensava que aniria a parlar d'algun tema de falles, d'allò de, no sé, voldrà alguna entrevista o alguna notícia o alguna cosa, i em diu, no, no, vinc a dir-te que eres la pregonera d'enguany. I li dic, bueno, espera't, m'ho tinc que pensar, no? I diu, ah, no, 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 pues això, això, sol es vinc a anunciar-te-ho. I <laughs> <qué>, lo coges <laughs> ya... si no la dejas. I <laughs> ja, ya... sí. Al final no és es que, bueno. I com, com reacciona, sobretot, clar, perquè imagina que en els minuts després de, de saber-ho, ja eh, és quan te ve un poc tot el... el molt mal, molt mal. Imagina que s'ha en una caire perquè, clar, jo dia... Jo <susur> m'imagino que per a qui no és del món de les falles, això serà un dir, pues ja veus però, i tu saps massa bé, no?, mm -hmm. quan estàs eh, clavat dins del món de les falles, ser pregoner o pregonera és un orgull. Mm -hmm. A més, és una cosa que... Vull dir, per això uno no pot fer mèrits. Eh, no és allò de dir ara comença a fer això o faig lo sí, altre com, eh, o tinc no sé quants càrrecs i quan arribe a no sé quants tinc punts... Tinc l'objectiu, no? No, no, això no, no. Veixina, no funciona. I la veritat és que ni se m'havia passat pel cap mai allò de ser pregonera en Gandia, no? Uh -huh. I, I clar, quan m'ho va dir, uf, dic, ostres... I, i, <laughs> i, és un orgull molt gran també és una responsabilitat uh -huh perquè els fallers sabem com som els fallers. <laughs> Vull dir, Només nosaltres ho sabem, no? És allò de, de bueno, vaig a fer-ho el millor que puga i que sàpiga, no? Uh -huh. Mm, I sobretot pues, que, que n'hi haurà gent que li agradarà, hi haurà gent que no, com tot el que fas en la vida, no? Però per lo menys que ningú no renegue. <laughs> Exactament. <ríe> ja sí, fer-ho el millor possible, no? Ya está. Y imagine que, clar, el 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 moment que te diuen que vas a ser pregonera, però després està el tema de les xarxes socials, no? Que és tan important que al mateix temps és una ferramenta un tal un tal peligrosa, no? És un tal perillosa perquè Carmen quan his el, el teu nom, la teva fotografia i el article con què vas a ser pregonera, es revoluciona la ciutat i no só la ciutat, la comarca. Tot. Eh, clar, hi hi dues coses que són difícils. I això ho saps bé. La primera és que venen i te diuen eh, vas a ser la pregonera i no li ho digues a ningú perquè volem que siga la Federació de Falles qui ho anuncie i, i tal, i bueno i callar -te, vas, vas estar entre, eh, que t'ho van dir hasta pues que no podies, Sé, eh... A mi se me fa, va fer eter. <laughs> però la veritat és que no ho sé pues un parell de setmanes a lo millor mm, val? Vale. I, i bé i guardes el secret. I, clar, quan ho dius mm, i ho eh, anuncien, dius, bueno, pues sí, a lo millor n'hi ha algú que el crida, i... però ha sigut una llau. Però una llau total de gent que a través de les xarxes, en el telèfon, pel carrer, i no para, i no para. I jo m'imagino que això ja, eh, bueno, pues és que no, els dies no que mos falten, fins <laughs> al dia 4, i... I clar, això te dona encara més la dimensió del que és i el que suposa, no? La responsabilitat, no? clar. I, i, mm. I és allò de dir, jo ho agraeix moltíssim, però clar, de repente és com si te vegueres cada volta més xicoteta, no? Uh -huh. I dius, bueno, però no passa res, el dia 4 hi gira tot <ríe> <ríe> bueno, eh, tots coneixem a Carmen, eh, ella és eh, fallera de tota la vida. Comissió de Sant Josep Raval. Eh, bueno, ahir has, has quasi tots els càrrecs. Bé, no, és que tenen que posar els números. <laughs> I això és millor no. Això és no. Els números i jo estem renyits. Per això el secretari que ens eh, acompanya ens va descriure més no, la personalitat, la forma de ser de Carmen, la fallera, la del casal, la que va a dinar a, a sopar els divendres per la nit. Eh, Bruno, conta'ns un poc eh, com és aquesta Carmen. bueno, aquesta Carmen és, es, és es especial. Mm -hmm. Una, perquè porta moltíssims anys amb nosaltres com a fallera. Uh mm -hmm ha sigut, com has dit tu, ha passat per tots els càrrecs menys tresorera. <laughs> Però és que, a banda de, de, del seu treball, es, en, col·labora en tot, en igual, tant informatius com en emissió, com en cabalgada, com en en redactar sempre el llibret, saps que demanem escrits, i Carmen és una de les que aporta uh -huh. no sols ella la seva, sinó que aporta altres, altres personatges comissions. per a que el llibret tinga qualitat uh -huh. i que i que nosaltres podem lluir de tindre una fallera com ella que està en un mig de comunicació uh -huh. que també ens a nosaltres eh, protagonisme, protagonisme, uh -huh. m'entens? Uh -huh. I bueno, és que Carmen és eh, un bueno, pilar fonamental. No Sóc ba batallaora, eh? Sí, eh? És, sí, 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 clar. Sí. Sóc però... guerrereta. Es, el... es, es pot veure dels vessants diferents, eh? L'altre dia en el casal quan fèiem el sopar doncs pues, clar, jo vaig anunciar simplement que el, el Raval està de moda en sèrio, i damunt d'això tenim a la pregonera del Raval. És que això totes les falles no poden no dir-ho. És una vegada, ni no en la vida casi, casi, al llarg de nosaltres portem 90, 93 anys de, uh -huh. de, de falla i crec que és la primera vegada que tenim una, una pregonera. És com tenen falla major a la comissió, és a dir, eh, no, no, sol passar, és algo cosa eh... extraordinària, no? Y... Soles mos falta, ara ja sols mos falta falla major. Bueno, pues, hi eh, hauria que donar-li una volteta. Jo ahí ho deixo. <laughs> Bueno, imagina qué alegría, Carmen, también por la familia, ¿no? Sí. La tua filla, que a mes a mes eh, ostenta, que está en algún carro que la, en la comisión... Sí, infantil, Es reineta, ¿no? es reineta del arte uh -huh. y, y bueno, y sobre todo la Moane. Les muevo es nebodes en general, ¿no? Mm. Porque tengo una que es reina infantil de la falla, que es Marta y que está desvanida y orgullosa. la major, que és Elia, que ha sigut també, ha tingut els seus càrrecs, en guany, a més, ha sigut delegada de Festival Infantil, i una que no té càrrec, però jo crec que és la que mai més fallera de totes, que és Martina, i que no vol més que estar en la falla i vindré a la falla i eixir de fallera, i, i, de fet, bueno, hem tingut fa uns dies la presentació i li vaig prometre que, que eixirà en la presentació, en la pròxima presentació ja té que eixir de fallera. Que bonic. I, I la veritat que sí. I després, bueno, pues la meva germana i el meu cunyat són molt, molt, molt fallers, es, es coneixem massa. Es coneixem. Mm. I, I, clar, estan molt orgullosos. Bueno, orgullosos estan tots, però dimensió del que és la tenen que més que són més fallers. Sí. Clar, perquè és un orgull la falla, no? tindré la com a pregonera i, a més a més, ja no com a pregonera, sinó com perquè està encomendant que ens agrada no? que els pregoners siguin fallers perquè ho viuen d'una altra, sí. una altra forma, no? És que, és que no siguin fallers, no ho visquen, que ho han viscut segur i, i s'han emocionat segur, però pareix que com és que són fallers eh, ho tenen ahí i, i és com que va en la sang, no? Sobre aquest tema volia comentar-te també que la família de, de Carmen són de tota la vida i són pare, son pare el faller d'honor més antic que tenim en la falla. Bueno, mon pare diu el socio d'honor. El socio d'honor. Per nosaltres és el falló <laughs> d'honor més antic i més prestigi per nosaltres perquè és, és una meravella d'home i, i sempre ha ajudat a tot també. I ja el dic, estem contentíssims perquè... Jaudic es una familia. Claro, es el orgullo especial, ¿no? de, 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 de ser fallera. Claro, porque es lo que comentaba Carmen abans, ¿no? que el ser fallera de, de siempre, el viúbre, el, el mamaro, y a mes a mes participar a nivel general eh, de la ciudad, de un acto de la ciudad tan importante como es mm -hmm. el, el Pregó, acompañando a los falleres mayores en la crida, es, es un orgullo y es una satisfacción increíble, ¿no? es una doble satisfacción, Verita Carmen? Sí. Mm -hmm. Sí, la veritat que sí. Eh, jo crec que qualsevol que se li demanara eh, estaria dispost i desvenit, però, però jo crec que aquesta dimensió que te dona el, el ser faller de peu, d'anar al casal, de viure les falles, de treballar per la teua comissió, mm. Sí. eh, te dona també una imatge o, o una dimensió de, de l'orgull que és i del que significa. Clar, perquè bueno. coneixem a Carmen com a periodista, però és que també la coneixem com a fallera, no? Claro. Entonces, aleshores, és, és com una doble satisfacció de dir, és que no és que és periodista, molt reconeguda, molt bona periodista, no, és que a més, a més, és sí, fallera, és molt bona fallera, molt bona fallera de tota la vida, a més, a més, Exacte. en família, tradició, fallera, no? Que... Exacte. Mm, ja no podré dir-ho Eh, No, mira, no, no sóc una fallera excepcional en cap sentit. Soc simplement una fallera que viu la seva falla. Mm. I, n'hi ha èpoques en les que estàs més vinculada mm. i n'hi ha èpoques en les que estàs menys vinculada. Sí, situacions personals... Eh. Però, però sí que és cert que malgrat molt la falla. Entenc que el moviment faller és un moviment excepcional en tots els sentits. Som capaços les falles d'allò millor i d'allò pitjor també. Però però a més jo crec també que la pandèmia ens ha demostrat no? la capacitat de reinvenció que tenim, uh -huh. com a col·lectiu que no és més que una mostra del que és la societat. I, i per això, jo no sóc excepcional. El que jo he fet en la moa falla ho ha fet moltíssima més gent en la moa Comissió i en totes les comissions de Gandia i jo crec que de tot arreu. Uh -huh. no? Però, però, bueno, jo crec que és important tindre aquest sentiment faller i posar una miqueta més en, en, en nivell, no? en rellevància, el que és el col·lectiu faller, que moltes vegades els mateixos fallers el nostem, no? és allò de ma, faller de peu. Eh, Ojo. faller de peu. Corrante. Ja és. <laughs> bueno, Carmen, parlem d'aquest prego. Jo no sé si el t'has eh, si ja has, has, demanat algun consell per a fer un poc el... el... Com algun ja demana tots. <laughs> tu tens capacitat de sobre per això i més, però imagine que ja tindràs alguna preparat. no? Doncs pues jo crec que ja ne no porte 30 o 32 eh, pregons fets, perquè el faig, evidentment tens una estructura... Eh, jo primer me l'estructuro mentalment, que uh -huh. és el que vull dir, com, de quina manera eh, i l'escric i deixa així de tirereta, pam, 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 pam. I clar, una volta que el t'has es escrit, te poses a repassar-lo. Això no, això ho lleveu eh, i acaba borrant-ho. Crec que a lo millor deixa una estrofeta o allò de pregó contat, pregó acabar. acabat i tornes a començar. I, i, res, bueno, ja he parlat en Telmo que ens se, se falta esta setmana ja conforme es quede l'últim esborrany i es serà el pregó. el definitiu, no? i consells, pues, clar mira, no hem d'oblidar-nos, per exemple que a banda de que treballem junts eh, som molt amics Miguel Pérez i jo, ha sigut, ha sigut pregoner, pregoner ha escrit diverses vegades del pregó eh, és autor de llibrets de falla ha fet, bueno, més sí. Mi que imposible me eh, banda, pues también de manate alguna tres consellet y, y, y bueno y ahí esté y ahí esté bueno y ahora imaginarte ahí eh, dal que no era igual que ploga o que no la gente va a estar ahí vais en paraguas en separaigüas no, pero York, evidentemente pero que la gente va a estar ahí o sea va a estar pendiente del mont ese momento el momento que puches a la terraza la, la terraza del del pi, del torrejo del pi y ahí Eixa Can part encara no me l'ha planteja. No te l'has estudiat. No, eixa part encara no. Saps per què? Jo te diré. Perquè, clar, estem dient que fallera, fallera, sí, fallera d'anar al pregó. I tot el món sap que quan se va al pregó, la gent que està baix mira cap a dalt, i poc més. Vull dir, escolten és que escolten. Afortunadament, els mitjans de comunicació i la televisió, això juga un paper importantíssim, uh -huh. i és que la gent de casa sí que l'escolta. I sí que te veu, l'expressió de la cara, el moment, tot. Per tant, eixa part, diguem que encara no... En... Ja m'assustaré <laughs> quan pugem. Ja no? Però... Però bueno, mmm, bé quizá, no ho sé, tal volta la part escènica és la que menys... Por... Saps que em fa més...? Clar, tu estàs acostumada, clar. Ai, lo del passeillo... Jo l'he dit a Telmo, dic, no podeu eixir vosaltres i si jo vos espero en la torrassa ya. allà. Allí no. Vais, diu, no, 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 no tens que vindre. Diu, es, bueno, és, és és així. No. Tot un dia, t'has de desfilar. Clar, que clar, el, el moment d'eixer de, de ese, ese moment previ, no? Bueno, al mes yo vas viendo sí que es un poco el, el nervi previ de que arriba ya el momento que arriba ya y ese pasillo es fa eterno. pero después arribes allí. Eh, yo me imagino que el, el, bueno ya me contarás, pero yo me imagino <laughs> que cuando estás allá de alta se yo de decir, ay que no puedo respirar, ahora ahora mi sí la veo. No me la deu. <laughs> no, no, que... Pero bueno, el pasillo sí, el paseo, ahí, sí si nos relaja, no, sí. no la el, el pase es previ no relaja, relaja el, el, de, después. el de sí. <ríe> <ríe> pensava el que, del el del l ajuntament. L ajuntament, que... El del Torrejó a l'Ajuntament. Que, que saps que la responsabilitat és per les falles majors ja, no per a tu. <laughs> pensava que era al revés, que el passeig i era per a tu anar pensant i anar eh, Están ahí, que muy fácil. Ganes, yo es que el Ganes ver a Carmen en el, en el manuscrito. Eh, ya, claro, claro, en, en claro, claro, seu, claro. Ese momento, ¿no? Que, que, que yo creo que vale la pena vivir, aunque es que sea una vegada en la vida. Encarga a Carmen, ya se fue Pregonera. Sí. Contanos, la tengo experiencia de Oliva. ¿Año 2007? Eh, sí, sí, año 2007. eh, bueno, ve el president de la, de la Junta Local Fallera de, de Oliva, entonces era Junta d'Oliva, y, y me demana ser pregonera. Y en diu, mira, es que a Oliva no... No ho tenim el pregó i com a Gandia sí, i tu estàs en la Junta Local Fallera de Gandia i teníem molta amistat, eh, que no... I jo em pensava que em demanava que li escriguera el pregó. Y le dije, Tony, pues vale, yo en em pose y, te, y digo, vale, vale. Digo, bueno, y ya. Y claro, ahí también va a ser fatal el paseillo. Muy bien. Vesten a replegar a la fallera mayor en toda la comitiva, después peres casals para plegar al ayuntamiento. Y, y bueno, pero ¿sabes qué pasa? Que... que a Oliva ho vaig viure d'una altra manera. No té una instanta gent allegada? O... Sí, tinc vinculació, sobretot sí. en la falla de Sant Francesc, mm. però, però sí, i conec el món de les falles, i tinc vinculació amb les falles, i... però es viu d'una manera diferent. Eh, eh, era un acte nou, per tant era allò de... Bueno, si el repeteixen és que ha eixit bé, <laughs> i si no el tornen a fer el pregó, pues mira, un experiment més i ja està. Bueno, afortunadament va continuar i, i, i se fa pregó. I no sé, ho vaig viure també d'una forma diferent, era un altre moment, uh -huh. I, i va suposar per a mi un orgull màxim. Jo em pensava que ell havia plegat a lo màxim. Top. Sí, sí, jo vaig dir allò de, bueno, jo ja he sigut pregonera, això ja... Y tal vuelta, pero yo el Carrick de Gandía me ha venido un mes de, de sorpresa. Y no? uh -huh. bueno, yo siempre udigno, pregonera de oliva, y claro, y ahora ya ja tendré que posar también pregonera. Se estén ya, ja, eh. Es que a mí eso de currículums. Es <laughs> igual con los medalletes, el Chesmil o el Escudo de la Falla, siempre se me porque Pero a mí la Falla es una otra cosa, Winnie. Jo sóc fallera perquè m'agrada. I què és el que més m'agrada? Pues m'agrada ara la falla, m'agrada jugar al truc, m'agrada pensar què farem en guany patal o o com puc ajudar en tal altra cosa. I clar i això ja lo de Bueno, però també és que permite el luxe de que la gent reconega un poc que pues, e -e -e esa tasca, no? Perquè els fallers de peu eh, fan molta faena, estan molt bé, però de vegades quan, quan una persona eh, pues, ho fa bé i, es és fallera, pues, també els agrada que reconega, no? I de vegades quan no, no ve mal. No, no, no. En no, esta ocasión, pues no. yo creo que mi yo era <laughs> imposible. Sobre todo, tenéis ese momento que estás ahí en el prego y tendrás vais a la tegua filla, a las teguas nebodes, a estos pares, a los niños. Yo a toda os adito a la moa falla. Mireu, <laughs> a falla. A la moa falla. Si sí, sí, a Sí, yo es que os adito. En cuanto desde Dalvega que algún parla mientras yo parle malamente, ¿eh? <laughs> me aborre. <laughs> sobre no, todo gaudir ese día, sí. porque es un día san ser, gaudirlo al 100%, disfrutarlo, ¿no? Que imaginen es lo que vas a conseguir, ¿no? A disfrutar, sí. a pasar o ver y a compartir, sobre todo. Y, y bueno, y, y intentar que la gente... Su pase de lo mayor posible, que como digo, que hay que siga. Un rat curtet. <laughs> I des de logo vaig exprimir lo al màxim. Uh -huh. al màxim. És, és un honor immens el que és un regal. M'han fet un regal. Y bacha destaparo conforme en día, ma abuela. Los han de destapar poco. poqueta a poqueta para audir también del envoltorio. Pues eso bacha fer Qué sabia era tu abuela. Sí, es verdad. Poqueta a sí. poqueta. Es cuando uno está meneando algo que le agrada Mol y, y te queda en arte gustando poco sí, a poco bien. y se acaba rápido. Pues no espero no, que, es... que, ya, que se allargue una visita. Sí. <laughs> <laughs> se un poqueta ¿no? Sí, no, eh, si se no, acaba no, disfrutes, no no disfrutes no el momento. Es, es un momento, es un momento. Carmen Berzosa de verdad, muchísimas gracias. Enhorabuena. Porque según tú, un honor es un honor tiende sí, i que este dia el gaudisquen moltíssim. La falla, per supost, estarà amb tu, al el 200%. Sí, és una falla molt tradicional así, a la ciutat. Des descomptat. molts fallers, molt bons, i la sinergia al final ha fet possible que Carmen Berzosa siga la, la pregonera d'este de 23. O sea, T'han dit alguna cosa de les falleres majors? Eh, en elles, no sé, molt bé, molt bé. En elles, mm -hmm. Bueno, tu ja les coneixes. Sí. Són fantàstiques les dues, eh, Marta i Maria, i per tant, bueno, pues... Estàvem parlant en elles i era allò de... Com portes el pregó i tu la crida? <laughs> però... És un, claro. un dia compartit, realment. És un dia compartit que al final és sí. eh, pues, responsabilitat de, de les dues parts. És i... diferent responsabilitat, sí. eh? És sí. diferent responsabilitat. Sí, sí. Jo crec, eh, jo sempre ho he dit, crec que és el dia més bonic d'una fallera major, el de la crida, poder dirigir-se a tots els seus fallers i així com en el pregó tu veus que la gent per baix parla tu també has vist que en la crida es fa un silenci sepulcral sí. i escolta tot el món que moltes vegades jo dic si és que no faria falta ni micro no faria falta ni micro així <laughs> és veritat. Que... sobretot bueno. quan, quan eh, ja vas canviar l'Ajuntament que elles ja van allà preparadíssimes i tu estàs darrere i penses jo ho he descarregat Uf, toca Disfruta. ¿No? Sí. sí. Però bueno, és un moment molt bonic. De veritat que estem desitjant que, que aplegue bueno. i veure... en estar Berzos. com el de l'any passat <laughs> i ja segur estarem bé. Sí, <laughs> que sí, segur que sí. Carmen Berzosa, enhorabona, de veritat. Moltes gràcies. Bruno, moltíssimes gràcies per vindre. A ah, sempre. A este sempre. casal, sempre estareu benvinguts, quan vulgueu, així estarem i ens veurem en la televisió, en directe, estarem ahí amb vosaltres també, per donar-te un poquet més de pressió. Bueno, sí, un amb com amb és un amb bona voluntat. Sí, ahí està estar amb company Marc Oliva a peu de carrer per a... Mm, ella és el veterana, ella és veterana i no tindrà ella, sé, ninguna pressió sí. garantitzat. Ella ho té controlat. I mal. damunt tindrà da el recolzament de tota la comissió, és de tota la gent que la coneix, estarà millor super, impossible super super apoyar A més a més de veritat Enhora bones dos gràcies per vindre a este casal Carmen i Bruno nosaltres ens vegem la pròspera setmana amb un nou programa d'este casa la Cia Teleafor recorden que tots els dillunços i dimecres a les deu i mitja una cita amb la festa amb els protagonistes i amb les falles de 2023 fins la setmana que ve a